Presento, soc la Judit Aguet, soc regidora de Cultura d'aquí a l'Ajuntament de Vilablareix i ens fa molta il·lusió estar aquí avui perquè la Cristina, que és veïna d'aquí al poble, inaugura per primera vegada aquesta presentació del llibre aquí a Vilablareix, aquí a la Biblioteca de Carme Fabreguer i Dalmau, que inaugurarem el dia 10 de maig. La Cristina del poble ens presenta el seu segon llibre, La dama espanyola, i nosaltres ens excusem com a Ajuntament perquè estem organitzant i no ens podem quedar, però espero que gaudiu de l'estada. Moltes gràcies. I esperem que tens les portes obertes per tornar a presentar un altre llibre. Moltes gràcies. I moltes gràcies, Maite, per passar-te a saludar-nos. Gràcies, Judit. I gràcies, Txell, també. Sí, també. Moltes gràcies a tots els que heu vingut, gràcies per l'esforç i també volia donar les gràcies a l'Ajuntament per haver-nos cedit aquest espai tan adient i que a sobre l'inaugurem nosaltres, privilegiats. I també volia donar les gràcies a la bibliotecària, a la Belén i a l'Ester per ajudar-me a totes les dificultats d'un novato per les presentacions. Moltes gràcies. I gràcies també a vosaltres. Doncs bé, Cristina, com estem? Molt bé, aquí molt ben acompanyada, animada, contenta. Dama espanyola, no? Sí, És la continuació de la Jefa, veritat? correcte. I el nom? Per què la Dama espanyola? Bé, amb el primer llibre, amb la Jefa, jo, com molts de vosaltres ja sabeu, és el sobrenom que rep la Eva, que és la protagonista, és com l'anomenen en allà. Doncs la dama espanyola, ara ella està en un altre lloc, en un altre ambient, amb personatges nous i diferents, doncs l'anomenaran així allà, també és un sobrenom per ella. I com va anar la presentació de l'any passat, del 2023 de la Jefa? Després de tota la presentació, com va anar? Bé, la presentació realment va ser un èxit, va vindre molta gent i el llibre, doncs, gràcies a ella, va ser tot anar de ràdio en ràdio, d'entrevista en entrevista, de fira en fira, i una de les coses que m'ha fet molta il·lusió és que vaig poder estar signant llibres a la plaça Catalunya per Sant Jordi, que era un somni que jo tenia. Que aquest any hi tornes. Sí, aquest any tornaré a estar a la plaça Catalunya per Sant Jordi, amb la llibreria Empúries, al matí, de 10 a 11, i a la tarda estaré a Barcelona, de 3 a 4 de la tarda, estarem a Barcelona, a Sant Jordi. Sí, sí. I a més, al maig, estic a Lloret, ja fan una fira que es diu Lloret Negre, on estan un cap de setmana fent homenatges al gènere negre, ja sigui en literatura com en cinema, còmics, etc. I tinc la sort que m'hi deixen participar, és la primera vegada que hi vaig i també estic molt contenta. Molt bé, molt bé, molt bé. Doncs és això, arrel de fer la presentació han anat vinguent coses, han anat vinguent viatges, han anat vinguent presentacions, han anat vinguent entrevistes. Vaig estar a Madrid, a Saragossa, a València també. I ha arribat a la segona edició, no? Sí, estem amb la segona edició de la Jefa encara. No falta molt per la tercera, però encara estem amb la segona. Va tindre molt bona acollida, molta gent es va ficar en contacte amb mi, demanant-me la segona part, que quan surt la segona part, doncs mira, ja la tenim aquí. La Dama espanyola. I amb aquest llibre finalitza la saga? No, faltarà un tercer llibre encara. Serà una trilogia, doncs. Això espero perquè sembla que els personatges tinguin vida pròpia, es van embolicar en la troca i al final, la meva primera intenció era que fossin 2, la veritat, però mira, ha acabat que no, que seran 3, espero que siguin 3. Els personatges tenen vida pròpia. Sí. Sí, dono fe. I la portada, la primera novel·la la vas fer tu. Aquesta també té les reixes dels costats, també té la portada negra. L'has fet tu també? Sí, aquesta he tingut més feedback amb l'editor perquè ell volia que la portada fos una continuació de la primera, perquè li va agradar molt aquests marcs que decoren el llibre i jo vaig estar d'acord en ficar-li. I sí, l'he dissenyat jo, ell només m'ha fet alguna suggerència, però sí, també. Sí, he tingut sort, he sigut un privilegiat que he pogut ja llegir-me'l i doni-do.
estructura aquesta vegada l'has feta diferent. En el primer l'havies estructurat d'una manera, aquest l'has dividit en 3 parts i cada capítol comença per al nom del personatge que explicaràs en aquell capítol. I aquest canvi? Doncs mira, vaig decidir estructurar-ho diferent perquè els lectors me deien que a vegades no sabien quin personatge era el que hi havia en aquell capítol i alguns me van dir, per què no fiques el nom del personatge encapçalant el capítol? Així ja sabem qui és, si és en Giancarlo, si és la Eva, si és en Ricardo, així ja ho sabem. Però a mi no m'agradava això, jo soc més de llegeix i ja ho aniràs descobrint, però me'ls vaig escoltar, els lectors, vaig dir, aviam, per què m'ho diuen això? I jo vaig començar a escriure La dama espanyola igual que La jefa, amb els capítols ara és un, ara és un altre, ara és un altre, però me vaig donar compte que la història guanyava interès, guanyava tensió i guanyava intensitat si ho feia així. Per això he decidit separar-ho i d'aquesta manera tinc la primera part del llibre, està com subdividida per personatges. El que li passi a en Giancarlo posa Giancarlo i hi ha tota la seva història. Quan s'ha acabat la seva història, la d'un altre personatge. Després, la segona part, que és més curta, ja és com La jefa, que ara és un, ara és un altre i no ho dic. Però tota la primera part sí que l'he estructurada així, perquè crec que guanya interès i tensió. De l'altra manera quedava, no sé, descafeinada, no? Quedava diluïda. I què n'ha pensat l'editor? Sí, amb l'editor li vaig comentar, perquè per mi era una decisió arriscada. Jo no estic acostumada a fer-ho així. Estic acostumada a fer-ho com amb La jefa. I li vaig dir, mira, te dono tot el borrador d'aquesta manera, a veure què opines tu. I se'l va mirar i me va donar la raó. Me va dir que sí, que d'aquesta manera el lector estava més dintre de la novel·la, no s'anava despistant d'un personatge a l'altre i les escenes de tensió es mantenien més bé, si no me quedaven diluïdes. Mirant aquesta portada, veig una calavera amb molts de colors. I això? Sí, la portada amb aquesta calavera que queda tant l'atenció, que està així tan pintada i tan decorada, és una pista d'on es desenvoluparà la història de manera principal, que és Mèxic. A Mèxic ja tenen una cultura de la mort molt diferent. Sense anar més lluny, el Dia dels Morts, no sé si ho heu vist per les xarxes o així, van a desenterrar els morts, literalment, els desenterren, els pentinen, els perfumen, els maquillen, els hi donen whisky, els persegen per al poble, com si estiguessin vius igual, els hi fan una festassa, i allà la mort és una etapa més de la vida de la que no tenen por. Són molt religiosos allà a Mèxic, i ells pensen que quan se moren, doncs se'n van a un lloc millor. Un lloc amb Déu, on no hi ha malaltia, on no hi ha dolor, on no hi ha misèria, i ho celebren, és una festa, i ho celebren. I per això és aquesta calavera tan bonica, no? Una altra cultura. Sí, és una altra cultura. Aquí no m'imagino a la gent anar a buscar els morts, no m'ho imagino jo. Doncs bé, què et sembla si veiem el book trailer? Vinga, va, anirem al buscar. Sembla que hi haurà un casament, no? Es veu que sí, que algú s'acasa. Que serà com els enemy to lovers, enemics que després són amants? Vaja, ens deixem els dubtes. Serà una novel·la rosa, La dama espanyola? No, en absolut. No, a veure, és una novel·la, segueix sent gènere negre, la dama espanyola. Aquesta saga serà novel·la negra igualment. Però sí que en aquest llibre, ja es veu en la portada amb aquests colors, no? Hi ha un espai per la festa, per la diversió, per l'alegria, i sembla que hi ha un espai per l'amor, però això no la converteix en rosa. Sí. Haurem de veure, s'haurà de llegir el llibre per saber qui es casa i què passa amb aquest cavall. No sé si hi ha algú que tindria alguna pregunta, algun dubte.
volia fer algun comentari? Si me voleu preguntar alguna cosa, també, o de la jefa, si teniu Quant de alguna temps has pregunta. estat per escriure la novel·la? Aquesta, la dama espanyola, 1 any i mig. 1 any i mig. Ja me vaig començar a documentar quan estava escrivint la jefa de Mèxic, perquè ja sabia que aniríem a petar allà, ja vaig aprofitar, però sí, 1 any i mig ben bo. Si algú s'ha llegit la jefa allà i té algun dubte o vol fer algun aclariment o vol comentar alguna cosa, és lliure d'expressar-ho. Si no, Jo, per lo que he pogut veure en els capítols gratuïts que tenim penjats a la web, m'ha cridat bastant l'atenció l'autenticitat que té els Pumes, aquestes cases tan colonials, tan desmesurada, aquesta demostració tan desmesurada de la riquesa. És típic dels narcos mexicans? sí. Els Pumas és la banda de narcotraficants mexicana protagonista i és veritat que poso en el llibre, tot el que hi ha en el llibre està documentat, és real. I és veritat que el narco mexicà actual no s'amaga. Abans sí que hi havia molta discreció, però ara no. Ara als narcos els agrada molt fer-se fotos i que tothom ho sàpiga i que tothom ho vegi, perquè es considera que tenen poder, que són perillosos, que són rics, que són milionaris, molts. Si voleu, en el meu llibre surt, però us convido a buscar els jardins d'Humaia, amb Y, de Mèxic. Allà hi ha autèntics palaus dignes dels faraons d'Egipte i són les tombes dels narcos. Són fetes amb pedra d'Itàlia, amb mort. A dintre hi ha tots els luxos que voleu, hi ha jacuzzi, hi ha nevera, hi ha sofàs, hi ha televisions, hi ha videoconsoles, hi ha de tot, és un superluxe. Perquè és així, fan l'ostentació, hi ha un escriptor d'allà, que és en Joan Viloro, que està també, hi ha una cita en el meu llibre que diu: el narco fa teatre des del naixement fins que es mora. Sempre, fins i tot en la tomba fa aquesta ostentació. Sí, sí. Molt interessant. És una realitat d'allà, és el que expresso també en aquest llibre, la realitat d'allà. I si ningú té preguntes, no ho allarguem, que la biblioteca ha de tancar i la gent té que anar a sopar. Una altra pregunta. Digue-me. Que fa temps que hem llegit la jefa, Sí. aconselles que la tornem a llegir abans de llegir la dama espanyola? Home, és una bona pregunta, la veritat. Qui no ha llegit la jefa pot llegir la dama espanyola igualment, perquè jo ja vaig fent referències i tal. Es poden sentir una mica perduts respecte a per què en Ricardo té la dèria que té, o què redimonis hi fa la Eva a Mèxic, i dius, ara com hi ha arribat allà a petar, i per què la busquen, i tot això. Això pot ajudar, però si d'això sí, esclar, una repassada, encara que sigui mirar algunes escenes clau, sí, perquè hi ha coses que han marcat els personatges i expliquen per què es comporten així. En el primer llibre és un moment de trencar les personalitats, de trencar el passat per viure una situació nova. Què passa? Aquí estan també en una situació nova perillosa, però actuen diferent, perquè ja han après del primer. Per la qual cosa, en el primer llibre explico una mica les bases de per què els personatges ara actuen d'una manera diferent, perquè han après. Sí, sí. Algú més? Allà darrere? No? Doncs un cop més, moltíssimes gràcies per ser aquí. Estic molt contenta de veure cares tan conegudes, cares no tan conegudes i que m'hagueu donat suport en un dia com avui. Moltíssimes gràcies. Gràcies a la biblioteca per cedir-me aquest espai meravellós i per ajudar-nos tant. Gràcies.